Vinc de l'Hospitalet. Em jubilo el 13 de febrer. Bro! No, bro, aquí no, bro. Soc professora d'institut, Però té coses bones, perquè els dies... Tu també? No, però bueno, soc mestra. Ah, mestre, molt bé, molt bé, molt bé. Ai, que haig de fer 6:40, perdona. Bueno, que no, ara tinc una gràcia. Que tu tranquil·la, jo ja... Estant a classe ja ho he passat tot. A veure, que no, el que té de bo és que els dies passen volant. I les cadires també. Llavors el que faré serà escriure les meves memòries, sí? Perquè sóc sènior. I llavors el títol és ni de lletres ni de ciències, i de sexe ja ni en parlem. L'Ester i l'Aleix hauríem de mirar d'agafar-me perquè jo compenso, diguéssim, tot l'altre. I llavors, o sigui, no és jo, Claudio, no és Memòries d'Àfrica, és diferent. Imagineu la 22, la llibreria 22 tota plena dels llibres aquests. Bueno, el que començaré serà el primer capítol, la gent que jo m'estimo, sí? El meu nebot Josep Maria, 27 anys, enginyer de camins i el rei de les saunes del carrer Aribau. M'ho explica tot. Se m'obre com... Ai, la Georgina, això ja m'ho he sentit, oi, Georgina? Ai, el filòsof! Bueno, ja els conec a tots. Doncs, m'ho explica tot, Se m'obre com l'Eclipse o Barilem 26 quan ve la fira de Construmat. Que no sé si ho he somiat, però l'Eclipse ara volen fer un geriàtric. No? Ho sabeu o no, el de Palamós? El puticlub? Bueno, és igual. Llavors, també, si ja em veu l'altra vegada, a mi m'interessa molt el món laboral. I com que veig gent així activa, us vull explicar el que em va passar amb el Josep Maria. Mira, em truca, deu fer 2 mesos, tiet, estic content! I jo, Josep Maria, la pluma. No, perquè treballa en un lloc de l'Opus. Opus independentistes, perquè aquests tenen una pica en Flandes, total. Va, tieta, que m'han trucat de Pozuelo, de Madrid, i que em volen, que l'empresa catalana és una colla de morts, i allà ells són importants, són un transatlàntico, i al mateix temps operen com una família. I jo, tieta, jo em deixaré la pell o el cul, no sé què em va dir, però és igual. La criatura que faci. I ho celebrarem perquè jo em faré promoció i anirem a la balsa. I Josep Maria, para la balsa, para el carro, para. Estàs en estrès positiu, estàs segregant cortisol. El cortisol s'acumula, pum, càncer. A mi em va fer saltar les red flags, perquè ara ja no hi ha alarmes, ara tot és red flags. Vas al xino, has de demanar una red flags. Amb això de la família. Perquè quan et diuen, mira, jo no parlo malament, però quan et diuen som com una família, és que et follaran viu. I a més en masculí que parlo. Sí, perquè mira, aviam, la màfia és una família, els Medicis, no? Les Kardashian, que no pot passar res bolla. Bueno, festivamente, em truca al cap de poques setmanes, tieta, tinc un disgust. I doncs, Josep Maria, què passa? Aquesta empresa de Pozuelo són una família però de víbores, que en fan el buit. El jefe és un ignorant que no s'entera de res i l'han posat allà, però és el fill del jefe. És que t'esperaves, home. I tieta, jo faré un disbarat. I no... Josep Maria, estàs aquí o allà? Aquí, a casa d'un amic. Bueno, carrer Aribau, no, Montaner, bueno. I doncs ens trobem al Viena del carrer València. Perquè jo soc de l'Hospitalet, però jo viatjo. Jo sé que al carrer València, a Barcelona, hi ha un Viena. Anem allà. I me'l trobo i dic, Josep Maria, 3 coses. Puc mirar tu? No, veus bé. Josep Maria, 3 coses. Número 1, no deixis les víbores. Tu amb les fucking víbores, perquè jo vaig aprendre a Nova York, això us ho explicaré un altre dia, que la millor manera de trobar feina és quan encara tens feina. Tu amb les víbores. Número 2, busca entrevistes de feina per un tubo. I quan et pregunti que per què vols canviar de feina, digues, porque me apetece un nuevo reto profesional. Això els castellans de l'apetece el fan servir molt. Aquell noi tan maco d'allà de la barba se n'ha anat a fumar o què?
No, sí, no el veig. Bueno, segur que aquest no és de los de APTC, però ellos esto lo utilizan. I número 3. Si et diuen, en esta empresa somos como una familia guilla, ¿vale? Pots dir allò de, ay, me he dejado el coche en doble fila, el motor en marcha, y no te lo pierdas, qué barbaridad. Oye, mi nebot, com es diu nebot? Com es diu? Sobrino, vinga, va, reacciona. Molt bé. Y mi sobrino dentro, que no te lo pierdas, está diagnosticado. S'ho creuran perquè ara tots estan diagnosticados. L'únic que no està diagnosticado és el raro de la classe. ¿Vale? Bueno, l'Anna Maria no hi és? No, ja està que és brutal. Bueno, però escolta, ella m'entendria. Mira, és que una ràbia, perquè li van dir, Josep Maria, vas a Madrid. La primera setmana, fill meu, no apareguis a l'oficina abans de les 10. Doncs a les 8 ja hi era. Tan ingeniero de camino y tanta de vinagre. Hombre. Clar, els madrileños, ja està el català. Tu això escolta-ho bé si vas a Madrid, nen? Si ets bota que faran a Pozuelo, que és el que fan, els hi paguen més. És el soft power, hombre. M'agrada molt la bolsita, m'agrada molt. I el d'abans també. Bueno. I... El veig com a classe. Ningú s'apunta res de lo que he dit, de les 3 coses. El pagar de Pozuelo teu. No, això no. No, ningú s'apunta res, que sembla que estigui a classe. Lo vas a colgar, o què? Sí, no, després el somni. Això, els madrilenys. Els madrilenys, que li van dir, quan jo el veien allà a les 10 de la mañana, no, a les 8, ara, diu, ja està el catalán de las narices tocando los cojones en plena madrugada. Amb tota la raó, I això és molt bo, Esther, ja me'n vaig. Això és molt bo com a opener, això, les editores en diuen opener, això és el primer capítol dels meus memoirs. Doncs és molt bo perquè té un happy ending. Em va trucar la criatura, això apunta tu, Em va trucar la criatura des de Sant Cugat, que és on tu també has de quedar, Sant Cugat. Pozuelo ni collons, que és Sant Cugat. I em diu, tieta, estàs asseguda? Jo li dic, sí, cada vegada que t'agafo la trucada, fill meu, intento estar segura. He aixecat una ronda de finançament de 400 milions per la startup dels punts quàntics en les cel·les fotovoltaiques, tieta, i he reservat una taula per tu i per mi avui a la Balsa i ho anem a celebrar. I jo li vaig dir, sí, Josep Maria, jo sabia que te'n sortiries. Anem-nos tu i jo a celebrar-ho a la Balsa i amb la ploma ben alta. Gràcies, Sal.